Avui el gran Germán li fa una cançó a Camprodon. Som-hi! Si vols galetes de les ben fetes, de les millors que hi ha, les birbes són d'allà, Casal Camprodoní, per l'Ona i pel Martí, i pots veure una del Torrente i els del Vaperí. Camprodon, bona llonganissa i llom. Camprodon, els millors embotits del món. Camprodon, que bé respira en aquest lloc. Amb mascareta i tot. Here we go! Camprodon, vaques. Bona carn. Carn Prodon, també es podria dir. Carn Prodon. Camprodon, al seu carrer València. Camprodon, carrer de molta essència. Camprodon, Museu Albéniz, tot un gran. Això sí és un bon plan. Camprodon, el seu mític Pont Nou. Camprodon, carn de vedella i bou. Camprodon, que bo és el xai del Ripollès. Et quedaràs sorprès. Et quedaràs sorprès. Sí, senyor, el gran Germán! Gràcies, Germán, que vagi bé! Gràcies, família! Bon Camprodon! Ets a l'Aixma, qui escoltes al matí la mare que el va parir.